Estem amb Helena García Melero, una de les presentadores juntament amb Ramon Pellicer de la Marató d'enguany, que podrem viure aquest diumenge. Helena, gràcies per estar amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Com vas rebre la notícia de que presentaves la Marató de la 25a edició 11 anys després d'haver presentat la teva primera Marató? La veritat és que amb molta sorpresa, perquè, com tu dius, jo l'any 2005 ja vaig presentar una Marató en solitari i, per tant, era com la meva marató, no? Ja havia presentat aquella marató. Per bé que durant els 25 anys a totes les maratons he participat d'una manera o d'una altra. Però és veritat que, clar, el del 2005 va ser molt fort perquè era sola. I llavors, clar, no m'imaginava que la marató dels 25 doncs, tornarien a comptar amb mi, no? I, per tant, quan m'ho van comentar, em vaig quedar com amb cara de sorpresa, amb molta il·lusió, perquè la veritat és que fa molta il·lusió tornar-te a posar al capdavant d'un projecte com és aquest. Sí, és cert, és la Marató dels 25, per tant és un símbol que diu moltes coses, que diu que el projecte inicial va funcionar molt i molt bé, durant aquests 25 anys s'han recollit unes xifres molt importants pel que fa a solidaritat, que es tradueix en investigació i que per tant es tradueix en millora dels malalts, dels testimonis, que són els autèntics protagonistes de la Marató. De fet, nosaltres, jo personalment, el que faig és posar-me al servei de tota aquesta gent, de tots aquests metges que volen investigar, que volen trobar solucions, que volen trobar millors tractaments per totes aquestes malalties, que s'estan trobant i que, per tant, moltes de les persones que vaig entrevistar en la Marató de l'any 2005, que es dedicava a l'Alzheimer i a altres malalties del cervell, han vist millorats els seus tractaments durant aquests 11 anys gràcies a aquella marató i, per tant, també d'aquí un temps podrem dir la Marató dels 25 dedicada a l'ictus i a les lesions medulars i cerebrals traumàtiques va servir perquè també tota aquesta gent pugui millorar en el seu dia a dia, no? I això et fa sentir molt, molt orgullós. TV3 es pot sentir molt orgullós de moltes coses, però, sens dubte, entre la llista dels top 10 està a dalt de tot la Marató de TV3, segur. I no només TV3, és un projecte solidari que sacseja tot un país, que té rèpliques per tot arreu, per tots els pobles, per totes les associacions, per totes les escoles, atenen els nens a casa. Saps que l'escola participa de la Marató i estan recollint? I saps que fem un ball per la Marató i a veure si... I saps que... I a tot arreu tothom i surts de casa i la persona que vas a comprar-li el pa et diu el diumenge a la Marató. I tu dius, sí, i notes que allò és una moguda general, no? Vull dir, és una cosa per estar-ne orgullosos tots. Nosaltres som una passeta més, no? El que et deia, avui ens posem al servei, i això fa molta il·lusió. Per tant, podríem dir que la clau dels èxits de tots aquests 25 anys és la implicació no només de la casa TV3, sinó també de tot un país que és capaç de mobilitzar-se en aquest sentit. La Marató no sembla que tingui fi. No, és que no el té. És que la Marató va néixer com un projecte solidari que continua sent, però s'ha convertit en marca de TV3 i en marca de país. I això és el que és ara en aquests moments. Llavors tothom aquell dia, vull dir, ara ve de Nadal, tothom sap que el dia 18 de desembre et lleves i és el dia de la Marató. Avui quin dia és? Avui és el dia de la Marató. És aquesta marca. Últim diumenge de desembre. És així. Molt bé, Helena, doncs gràcies per estar amb nosaltres. Et desitgem molt de sort al programa. Sabem gràcies, que són 15 hores de directe, sí, sí, però sí, segur sí. Que anirà molt bé van avançant les hores, i serà especial com cada any. Sí, sí. Moltes gràcies, moltes Helena. Moltes gràcies a vosaltres.